Si a Peguera hi ha una persona molt coneguda i popular, aquesta és en Miquel Mestre. És el president del club de la gent gran i avui ens ha convidat a anar en el local de l'associació per ensenyar-nos a fer una recepta molt estimada per mallorquins, sopes escaldades. Bueno, com podeu veure, això no és una cuina. Això nosaltres l'empleem per la cuina quan fem un dinar aquí per als clients d'aquí, dels socis de la tercera edat de Peguera. Jo som el president, Miquel Mestre, i avui farem unes sopes mallorquines de matances. Sopes de matances. Ingredients: sopes, costelles de porc i carn del coll del porc, grell, julivert, bledes, tomàtiga de ramellet, alls, col flori, carxofes, esclata-sangs, pebre vermell, oli d'oliva i sal. Bueno, afilarem un poquet el guinevet per tallar la carn. Comencem a tallar la carn. Això és cap de llom, perquè el cap de llom és més melós que el llom i és més gustós. El cap de llom és de porc, perquè la carn, per a ser de matances, ha de ser del porc. Tallarem el grell, la beta tenra, el blanc i el verd. Ara estem pelant les tomàtiques per posar-les dins el sofrit, les picarem un poc i amb aquestes 4 tomàtiques n'hi haurà ben abastament. Ara picam el julivert, no molt gros ni molt petit. Es preva, el més bo de tot, en vez de tallar-lo en el guinevet, l'hem de tallar, trossejar en la mà. Això és tradició dels cuiners mallorquins. Picarem 4 alls. Això és una col tipus borratxó i ara la tallarem. Per fer les sopes mallorquines hi ha la col aquesta i llavors hi ha la caputxina i el borratxó, que és el millor per fer les sopes mallorquines. Anem a començar el sofrit. Posarem una miqueta d'oli d'oliva, hi posarem la carn, la dorarem un poc. Aquesta espàtula de madera és un poquet grossa, però ara no trob la més petita, però és igual, de gros poden fer petit. Posarem els alls, ben picadets, i que s'apotxin en la carn. La tomàtica. Posem la ceba tenra, posem el julivert picat, això li dona una bona arometa. Posarem el pebre vermell, el potxarem en el sofrit, hi posem un poquet de sal, un poquet de pebre bo. Ara aquí per posar un parell de niscalós o rovellons, però els vaig comprar ahir i no sé on els he posat, i ja no els hi puc posar, però sortiran igual de bones. Hi posarem una cuiradeta de saïm vermell, que això li dona bon gustet. Ha arribat l'hora de posar-hi la col. Mentre sofregim la col, aprofitaré per tallar la bleda i els espinacs. Hi posarem
un poquet de prebabord dolç, no és picant. I ja comença a fer una bona oloreta. Ja hi podem posar la bleda i els espinats. Hi posarem una miqueta d'aigua, just que cobri la verdura. Això bollirà 15, 17, 20 minutets i estarà a punt d'escaldar les sopes. Primer hi pos una capa baix de verdura, una capa de sopes. Posam una altra capa de verdura a damunt les sopes. Posam una altra capa de sopes. Per acabar d'escaldar les sopes, la cobrirem tota damunt de la verdura que mos queda. Posarem un xorret d'oli d'oliva, ara que són calentetes, per damunt. Bueno, com podeu veure, ja tenim les sopes de matances mallorquines fetes. Ja estan a punt de menjar, amb un parell d'olivetes trencades i bon profit a tots!